No? A més, hauran de dir també que en bona hora la veritat ho van fer tots molt bé. Varen saber sortir-se'n molt bé i, a més, ho varen fer molt de sentiment, que en definitiva és el que es necessitava. I més que una gran locució, jo crec que l'important és el testimoni, no? El fet de tenir cada poeta recitant el seu poema, quan és una activitat que ells no fan habitualment, tampoc no els han de demanar una cosa que ells no fan, però sí que és interessant i el que és realment d'agrair és que es prestassin i que volguessin col·laborar i que volguessin, entre comotes, molestar-se a venir i a participar d'aquest somni que va tenir un dia. Podem repassar alguns dels noms de què poetes, Valentín? Sí, clar que sí. Per exemple, segur que em deixaré qualcun perquè tinc la memòria una miqueta feble, però en Biel Florit, per exemple, en Jaume Caldentell, en Pere Joan Martorell, en Lluís Maiques, en Clara Lorduy, com te deia antes, Fanny Tour, per exemple, també, en Maria Victòria Secall, n'he dit molt ja, no? Sí, en Jaume Mesquida, de Manacor. Va bé, no? Vas quedant bé. Això pareix passar palabra, ja. Toni Xumat, de Pollença, clar que sí, en Toni, més una versada d'un tio molt, molt simpàtic. En Toni Rodríguez. Menos mal que tinc de Mònica aquí, en Toni Rodríguez, més Inquero, no el puc oblidar, clar. Miquel Àngel Lladó. Lladó, exactament. I ja està, Bartomeu Fiol, també. A més, un dels grans dels poetes de les nostres illes, un home que tenim molt...